Us parlarem d'un invent que se'n diuen els a peu. Què vol dir això? Perquè d'entrada sembla que vulguem explicar una ruta de caminar, però no. Les sigles corresponen a àrees de promoció econòmiques urbanes, que també es coneixen al món global com a BID, Business Improvement District. I, de fet, ens hem trobat aquí, a l'àrea del Pallol, perquè és una mica d'exemple, tot i que no compleix exactament els mateixos requisits que una peu, però som en una zona que hem buidat del contingut que tenia i n'hi hem posat un altre amb un model comercial que veiem que no ha reeixit, com podem veure ara mateix. Mireu, l'origen dels a peu ja prové de principis dels anys 70, finals dels 60, i es va desenvolupar sobretot al Canadà. Llavors, aquí a l'estat espanyol, el 2014, el PP va presentar una proposta de llei que ara, el 18 de desembre del 2020, el Parlament de Catalunya ha aprovat. És a dir, que ja se n'obre la implementació i forma part de la llei de comerç i fires. Aquí l'interessant és entendre com funciona això, és a dir, què és, què implica, com funciona. Doncs d'entrada us direm que és una col·laboració público-privada en la qual una associació de comerciants o un ajuntament impulsa aquesta idea, d'acord, per dur-la a terme, i això suposa que una àrea o diverses àrees d'una ciutat passen a formar part d'aquesta àrea de promoció econòmica urbana, d'acord? Llavors, què passa aquí? Que l'Ajuntament recapta unes taxes, no són ben d'impostos als comerciants, els passa als gestors de l'APEU, és a dir, a l'entitat Associació de Botiguers que l'hagi volgut implementar, perquè ho distribueixi, és a dir, distribueixi aquestes taxes segons el seu criteri. També les pot recaptar l'entitat gestora de l'APEU. Per tant, les APEU el que faran és obligar que tots els comerciants de la zona facin una aportació econòmica via taxes per el que en diuen ells projectes comuns i estaran obligats a complir amb tot allò que es decideixi. Per tant, els ajuntaments el que fan és cedir funcions públiques al sector privat. L'Ajuntament perd el control públic de l'àrea APEU i a la vegada és aquell que persegueix a qui no pagui la taxa imposada, cosa que des del nostre punt de vista, en lloc de beneficiar el petit comerç, el perjudica. Perquè, clar, això, qui ho podrà pagar sense problemes seran les grans marques, no? Les franquícies, i així es van fent amos del comerç de la ciutat. Els comerciants que hi obren botiga o ja hi tenen botiga n'han de ser obligatòriament, d'acord? I els establiments que no són de comerç, però que formen part, que són dins d'aquesta àrea de l'APEU, també han de pagar, per exemple, un banc, o imaginem-nos que hi ha un equipament cultural, o imaginem-nos que hi ha una escola, no sabem què passaria. Altres inconvenients que nosaltres hi veiem, doncs que no sabem quin criteri se seguirà a l'hora de qui podrà, diguem-ne, entrar a dintre d'aquestes àrees limitades. Perquè limitarem, per exemple, l'ús de la bicicleta, els gossos, limitarem, per exemple, segons quin perfil de persones, amb la qual cosa crearem discriminació i impunitat. Pensem que dins d'aquests APEU hi haurà, a més, seguretat privada. I torno a fer la falca, el botiguer o botiguera ja paga la seguretat a l'Ajuntament, però a més haurà de pagar aquesta, diguem-ne, sobreimposició d'una seguretat privada, el criteri de la qual serà privat també, no? Per tant, no sabem què ens imposarà. Tot i així, els proposants d'aquesta iniciativa parlen d'un model col·laboratiu de promoció del comerç local, de cultura de comunitat i de vida al barri, cosa que nosaltres ho veiem just a l'inrevés. És a dir, és una entrega de governança privats que crearan zones de primera per la comoditat i lucre d'uns quants.
I el que és segur per experiències en altres zones on ja s'ha provat això és l'encariment dels preus dels locals i dels habitatges de la zona. A més, que això ja és una cosa que no l'havíem vist mai, els integrants de l'APEU podran fer propostes urbanístiques, cosa que naturalment la resta de ciutadans no se'ns proposa mai si volem canviar una zona de la ciutat o no. Un exemple molt flagrant de tot això va passar a Nova York, a la plaça Times Square, que era un espai que era de tothom, amb música, jocs de taula, persones de tots colors, etc. I ha passat a ser una plaça amb botigues impolutes, sense cap tipus de personalitat ni vida, i amb una pujada espectacular dels preus dels locals, que a hores d'ara, a més, només ocupen grans marques, bancs i immobiliaris. Per tant, no té res de projecte comunitari, és un projecte, a més, al nostre entendre, caducat, perquè ja ha fracassat en altres llocs, i com a exemple, tot i no ser estrictament una peu, doncs som aquí al Pallol. I ara la Mònica us explicarà com ho encararem. Demà hem organitzat una xerrada sobre el tema de les APEU. El ponent d'aquesta xerrada serà el senyor José Mancilla, perquè és una persona que ha estat estudiant i ha fet un seguiment de com ha estat la implementació d'aquestes APEU arreu del món. A la CUP ens preocupa aquest tema i, de fet, la Mariona ja el va estar treballant a l'anterior legislatura perquè veiem la intencionalitat d'aplicar aquest model al nostre municipi. I creiem que la ciutadania no té prou coneixements per afrontar i per decidir si interessa o no aplicar les APEU. Per tant, nosaltres, en un exercici de transparència, de responsabilitat i d'informació cap a la ciutadania, hem decidit obrir aquesta xerrada a totes les entitats i associacions de la ciutat. A la Unió de Botiguers i el TOM, per exemple, tot i ser l'impulsor real de les APEU a la ciutat. Perquè nosaltres creiem i respectem la diversitat d'opinió i creiem que aquesta diversitat d'opinió farà enriquir el debat en aquesta xerrada de demà. Aquesta invitació s'ha fet formalment per correu electrònic perquè tothom la rebés correctament. Aquí hi ha algunes contradiccions sobre la implantació de les APEU a la ciutat i l'acció de govern. Per exemple, Reus, fa poc, el mes de juliol d'aquest 2020, es va adherir a la xarxa de municipis per l'economia social i solidària. I en aquesta xarxa es fomenten valors com, per exemple, no prioritzar el lucre, sinó la satisfacció de necessitats i l'utilitat social dels espais urbans. I això està totalment oposat a la privatització d'aquest espai públic. Per tant, si aquest govern de Junts per Cat, Esquerra Republicana i a de Reus recolza aquesta fórmula de les APEU, entraran un altre cop en contradicció entre els que signen i es comprometen a dur a terme i el que fan en el seu mandat real. Pensem que la xarxa de municipis per l'economia social i solidària el que vol en el seu fonament és reforçar els vincles comunitaris i no crear aquestes illes urbanes que fan aquesta discriminació entre la població i els comerciants. A més, pensem que pertànyer a aquesta xarxa de municipis suposa acceptar els requisits dels estatuts, que marca clarament els drets i deures de compliment per formar-ne part i, a més, acompanyat d'un règim disciplinari que suposa que si hi ha infraccions pot suposar l'expulsió de la nostra ciutat d'aquesta xarxa, cosa que seria bastant vergonyós al cap de menys d'un any de formar-ne part. En realitat, a Reus, aquesta implantació de les APEU ho impulsa el TOM, que és una de les associacions de comerciants. Ho volen iniciar des d'ara i fer-ho efectiu a finals d'aquest any o a principis del 2022. En realitat, per demanar aquesta implantació han d'elaborar un pla estratègic a 4 o 5 anys vista i després es vota pels propietaris que estan afectats
però hem de tenir en compte que el sistema de votació dintre dels APEU és per coeficients. Per tant, els comerços que tinguin més metres quadrats tindran més pes de vot, de tal manera que els comerços grans manaran sobre la resta de comerços i decidiran sobre tota aquella zona de l'APEU. Nosaltres això ho veiem poc transparent i poc democràtic i poc participatiu pels petits comerços. Perquè pugui tirar endavant tot aquest projecte necessitarien el 50% a favor, però tenint en compte que estan parlant de vots per coeficients i no un comerç, un vot. Per tant, a més, després cal que passi pel ple municipal, però clar, el ple municipal on governen en majoria absoluta Junts, PDeCAT, Esquerra i ara Reus, tenen poder absolut per decidir-ho unilateralment. Nosaltres realment creiem que cal fer un procés participatiu de tota la ciutadania de Reus, per decidir un canvi tan radical en la forma de comerç de la nostra ciutat. Per això el primer pas és fer aquesta conferència per aclarir dubtes, fins i tot des dels comerciants fins a la gent de peu, periodistes i totes les associacions, i posar negre sobre blanc què són realment les APEU i com afecten a la nostra ciutat.